la Segona República a Sant Cugat, la Guerra Civil i també els primers anys del franquisme són alguns dels temes que tractarem avui a la contraportada amb l'historiador santcugatenc José Fernando Mota Muñoz. Benvingut. Moltes gràcies. Com hem dit, avui tenim temes d'història, eh? Oh. Com era, abans de començar a parlar de Segona República, Guerra Civil, etc., com era Sant Cugat fa 100 anys? Pues Sant Cugat fa 100 anys no tenia res a veure amb el Sant Cugat d'avui. Sant Cugat tenia 6.000 habitants, era un poble en el que la majoria de la gent vivia de l'agricultura, sobretot de la vinya. També hi havia algunes fàbriques del tèxtil i treballadors del ferrocarril, això, però bàsicament era un poble rural. Un poble que a partir de la Segona República té una vida social, una vida societat civil important. Hi ha la Unió, que era com l'espai d'oci de l'esquerra, i el Parque, que estava al costat del monestir, que era com l'espai d'oci de la dreta. Però a més neixen moltes entitats culturals i esportives. I és un poble on l'hegemonia política, diguem-ne, en aquests moments, l'exerceix l'esquerra, el Centre República Federal, que és recollia tota la tradició que ve del segle XIX a Sant Cugat, del republicanisme federal, del món rabassaire. I durant la República no hi haurà cap elecció que baixi del 48%. Serà el representant d'Esquerra Republicana a Sant Cugat. I llavors és un poble amb això, amb una hegemonia d'esquerres. No? Poble eminentment rural del Vallès Occidental, i el més important segur és la vinya, el cultiu de la vinya. Imagino que tot es concentrava al voltant del monestir, no?, en aquella època. Sí, bueno, hi havia ja... Estava començant a créixer a Valdoreix i la Floresta d'Etna, però bàsicament eren burgesos de Barcelona que venien a estiuejar. Hi havia la Colom Santa Domènec, algunes... però a les masies que hi havia al voltant, però que normalment era al voltant del que és el centre del poble avui. Per tant, Sant Cugat fa 100 anys no tenia aquesta fama de ciutat rica, no?, ciutat burgesa... No, sí que tenia una fama entre, bueno, això, diguem-ne, de la Rambla Ribatallada cap a dalt, la zona de Valdoreix, això, sí que hi ha una burgesia barcelonina que es fa per sortir del brugit de la ciutat de Barcelona, es fa la seva torreta, no?, o la seva torrassa. Però segona residència, era. Sí, sí. Sempre segona residència. Bàsicament segona residència. Llavors la resta, el que és el poble, és, jo dic, un poble de Pallès, del Vallès. Ara, això sí, amb el nucli de Terrassa, Sabadell, Barcelona, amb el que políticament això influeix molt a Sant Cugat. Tots els partits que hi ha a la Segona República tenen alguna representació a Sant Cugat, o sigui que hi ha un cultiu polític. Jo he calculat que el 10% de la població masculina, perquè en aquell moment era una cosa més, més de gènere, militava en algun partit. Això avui en dia no sé si potser arriba a l'1%. No? És a dir, que Sant Cugat estan molt involucrats, no?, en el tema sí, sí. Polític, s'ha de dir, no? Sí. I més amb 6.000 habitants, eh? Sí. Com ha canviat la cosa. Sí, sí. Ja dic que avui en dia, clar, no té res a veure, no? Perquè clar, aquí hi ha agricultura, potser queden els de Can Bonmai, no?, que fan allà alguna cosa, i clar, som 90.000 habitants, em sembla, no?, deia l'últim sí. Cens, una ciutat, i amb una hegemonia, diguem-ne, que no és la de l'esquerra, sinó més aviat de la dreta a Sant Cugat, no? O sigui, jo crec que moltes vegades es parla, hem de mantenir el... Sí, s'ha de recuperar aquesta memòria, la ciutat, però clar, hem de ser conscients que no té res a veure avui en dia. Anem a traslladar-nos, si et sembla, a la Segona República. Com es va viure aquí a Sant Cugat? Aquí a Sant Cugat la primera cosa curiosa és que les eleccions del 14 d'abril, que són les que porten la República a Catalunya, a l'Estat, les guanyen els monàrquics. Per poc, però les guanyen els monàrquics. Cal dir que hi havia una important, com a vila rural, hi havia una important xarxa caciquil de 3-4 persones, que eren les que portaven cotarro polític. Llavors aquestes eleccions s'anulen, es nomena un ajuntament revolucionari, amb gent del Centre República Federal i d'Acció Catalana, que eren els republicans que existien a la vila, i a les següents eleccions, que es repeteixen al maig del 31, les guanya amb un 80% el Centre República Federal. I canvia absolutament la situació política. És la primera vegada que arriben les classes populars, diguem-ne, al poder, són rabassaires, Espardanyer, l'alcalde Espardanyer, artesans, els que arriben al poder, i ja dic, a partir de llavors l'hegemonia d'aquest centre, que és un centre amb molta història, perquè va néixer l'any 30, però aquí a Sant Cugat, des del segle XIX, estan organitzats com a republicans federals. I al final del 31, principis del 32, entraran els dits d'Esquerra Republicana. Però ja dic que tardanament, perquè molts jocs han entrat abans, perquè ells són bastant això, federalistes, són de Pi Margall i de Francesc Layret, són els seus mites. I en aquella, la Segona República, com canvia Sant Cugat? Perquè clar, entra aquest nou govern, quins canvis es fan? Sant Cugat, per exemple, aquest primer govern construeix la casa de la vila que van tenir a la plaça Barcelona. Sí, l'antic ajuntament, no? L'antic ajuntament, perquè fins llavors havia anat voltant per diferents llocs.
Inaugura la primera escuela pública a Sant Cugat, allò, amb edifici nou de Trinca, que és el Joan Maragall, el que avui és el Joan Maragall. Inauguren una biblioteca pública municipal. La importància de la cultura per ells era bàsica, pels republicans, perquè ells pensaven que per canviar el país era necessari que la gent tingués una millor educació. Llavors en això es versen molts esforços. I després hi ha moltes millores a nivell de carrers, de vianalitzacions, de, bueno, que avui diríem vianalitzacions, de, en aquest sentit també. I també és un període d'esclat social. Hi ha molta gent que comença les seves reivindicacions. A l'any 31 hi ha moltíssimes vagues. L'Ajuntament fa de mitjancer al començament. Hi ha un conflicte que Sant Cugat ve des del segle XIX, que és el conflicte Rabassaire. I en aquest sentit doncs, l'Ajuntament es posa al costat dels Rabassaires. Com és aquest conflicte? Els Rabassaires, diguem-ne que són uns parcers de les terres de les vinyes, en general de grans propietaris, i els Rabassaires, tenien un contracte des de Rabassa Morta, per això es deia Rabassaires, tenien que entregar un terç de la producció, entre un terç i un quart, depèn del contracte, al propietari quan arribava a la verema. Llavors, que els Rabassaires, ja dic, des del segle XIX, Sant Cugat, estan organitzats, primer en la Primera Internacional i el nucli de Sant Cugat en Rabassaires, que passen al republicanisme federal, i ells el que demanaven era l'accés a la propietat, és a dir, no tenien que pagar això, redimir aquest cens que tenien que pagar, i aquest conflicte a Sant Cugat és constant durant tot el segle, bueno, fins que arriba el franquisme que ho talla d'arreu, i aquests Rabassaires, aquest conflicte està molt present, hi haurà desnonaments de terres, hi haurà problemes que seran constants durant tot aquest període. I l'altre tema que també polaritza a la societat santcugatenca en aquell moment és el tema de la qüestió religiosa. Entre els catòlics, sí. La República porta una política laïcista, fins i tot de vegades anticlerical, perquè pensem, clar, que Sant Cugat fins a 1835 el domini de la terra era el monestir, amb uh-huh. el que eren els pagesos de la vila no li tenien gran apreci a l'Església Catòlica. Llavors aquest conflicte porta des de quan secularitzen el cementiri fins... És un altre conflicte que és comú a tota Espanya, però que aquí a Sant Cugat es viu amb especial enfrontament entre un sector catòlic que de vegades arriba a l'integrisme i un sector republicà laic que de vegades arriba a l'anticlericalisme. Perquè a més en el teu Twitter em va semblar veure que penjaves un document, ara em corregiràs, de la Segona República, en què els enterraments es podien fer o bé seguint una mica la cerimònia religiosa o civil, no? Per primer cop. Sí. Ho estic dient bé, oi que sí? Sí, el primer que fan és lo de la secularització del cementiri, però abans al cementiri només podien enterrar-se els catòlics. Que, bueno, aquí sempre hi havia la part, que això passava a tot arreu, de protestants i de gent que no volia enterrament religiós. Llavors, a partir de llavors, el cementiri passa a ser de l'Ajuntament i es pot enterrar qualsevol. Llavors, s'inicia una campanya per part dels catòlics de recollir signatures per demanar que ells l'enterrament catòlic, demanava la legislació, si volies un enterrament catòlic l'havies de deixar apuntat. I llavors es fan aquests fulls i el món catòlic Sant Cugatenc, que també era molt potent, aprofita per fer això una campanya, i ja dic, és un enfrontament que porta durant tot el període. I quan apareix el nom de Pins del Vallès? Pins del Vallès, dins d'aquesta política, per exemple, que estem parlant de laïcisme, durant el període del 31 al 36, són canviats molts noms de carrers. Per exemple, el carrer Santa Maria, tots els noms que tenien sants, mm-hmm. li canvien el nom. Santa Maria és Francesc Lairet, i l'únic que quedava era el nom del poble. Això no es van atrevir a fer-lo, però quan arriba la guerra, i és un procés revolucionari, i arriba a l'Ajuntament una fornada del sector més esquerrà del Centre República Federal, el POUM, a Sant Cugat, el Bloc Obrer i Camperol, que després serà el POUM, tenia molta força entre els joves, un partit comunista heterodox. Quan aquesta gent arriba al poder, decideixen ja que també això de Sant Cugat tampoc, i llavors decideixen canviar-li el nom i li posen Pins del Vallès, diu, perquè és per el que ens coneix la gent, perquè tenim molts pins i tal. No, potser no és el millor nom, però ells li van canviar. Això va passar a molts pobles, de Catalunya durant la guerra, tots els que tenien nom de sant li canviar. Ens van canviar. Quan va durar el nom de Pins del Vallès? Poc, pues, oi? Pues fins al 26 de gener de 1939, que entren les tropes franquistes a Sant Cugat. I Sant Cugat, això sí, mai, així com a Sant Boi, es va convertir en Sant Baudili o Sant Quirze en Sant Quirico, mai van tenir la gosadia de dir-li Sant Cucufate a Sant Cugat. Tot hi ha gent que ho diu, eh? Sí, però ja dic que ni durant el franquisme es va canviar el nom al poble en aquest sentit. Si et sembla, abans de començar a parlar d'aquesta entrada de les tropes de Franco, ens traslladem a aquesta guerra civil. Igual que t'he dit, com es va viure la Segona República? Com es va viure aquí aquesta guerra?
Bueno, pues la guerra suposa una autèntica revolució, una revolució política, perquè ja dic, si abans havien accedit al poder rabassaires i artesans i petits obrers, ara accedeixen al poder obrers de construcció via el POUM o via la CNT, que s'han cuat el sindicat amb més força que havia existit durant tot el període republicà, era el Sindicat Únic d'Artes i Oficios, que estava escrit a la CNT, ara també sortirà la UGT amb força durant la guerra. Llavors, aquesta gent que venen del Comitè de Milícies Antifeixistes, que és el comitè que es va formar el juliol per mantenir la població, doncs aquests impulsen una revolució política, que no només es queda en els símbols, com a Pins del Vallès, sinó que tot canvia políticament, i tot canvia socialment i econòmicament. Hi ha una revolució econòmica. Per fi els rabassaires, per exemple, accedeixen a la propietat de la terra. Els propietaris han fugit, amb veure el procés revolucionari, els rabassaires han decidit llavors repartir-se la terra entre les famílies. Surt també una col·lectivitat camperola, que formada més per peons, que demana també que conrea alguna gran propietat, però aquí, via el sindicat agrícola, la propietat de la terra queda en mans dels rabassaires, bàsicament. A les fàbriques passa una mica el mateix. La Pelleria, que era la fàbrica més gran del Ram de l'Aigua a Sant Cugat, doncs queda en mans dels treballadors. El mateix passa amb les fàbriques. Els propietaris fugen, no? Bueno, en el cas de, per exemple, la Pelleria, el propietari holandès estava de vacances al seu país i no torna, tal com estava el pati. Hi ha altres propietaris que són assassinats. També hi ha una certa repressió a la rereguarda contra gent de dretes. Sant Cugat arriben a trobar-se, bueno, es troben molts cadàvers perquè també hi havia la part de la rabassada. No? Però Sant Cugat, per exemple, hi havia molts partidaris a les tropes de Franco quan va començar la Guerra Civil? Bueno, pensem que el Partit Únic de Falange Espanyola Tradicionalista de les Jons estava format bàsicament per carlins i falangistes. A Sant Cugat, falangistes abans de la guerra no hi havia cap i carlins hi havia un. És a dir, que aquí el que venia a formar la nova política franquista no tenia una representació. Sí que hi havia una petita extrema dreta, que els salistes i després la CEDA, quan es munta l'any a partir del 34, però clar, ja dic que mai Esquerra Republicana va baixar del 48% de vot aquí a Sant Cugat. Llavors el nou partit aquest falangista es formarà amb gent que venia de la Lliga, fins i tot d'Unió Democràtica de Catalunya, gent que ha viscut com un trauma a la guerra i que ara s'apunta al cavall guanyador. És a dir, això passa ja un cop finalitzada la guerra. Durant la guerra, diguéssim que aquí eren més partidaris de la Segona República, que és Sant Cugat, o diguéssim en contra de les tropes de Franco, per dir-ho d'una altra manera. Bueno, és evident que pels resultats electorals el que representava el franquisme, que Sant Cugat no tenia cap resultat. Molts santcugatencs se'n van anar a la guerra? Bueno, a Sant Cugat al començament hi ha gent que marxa voluntària, amb les milícies del POUM, per exemple, marxen santcugatencs, que ja deia que tenien força a Sant Cugat, amb la columna d'Urrutia hi ha algun santcugatenc, hi ha gent que marxa voluntària al front. A mesura que van cridant a les lleves, també aquestes primeres lleves, més o menys la gent va. Les últimes ja, les que són del 38-39, que va menys gent, perquè ja veien prevent la derrota, i si tu no estàs molt motivat políticament, doncs molts es van amagar per Collserola o a cases, allò, per no anar-hi, van desertar. Però clar, per exemple, jo tinc calculat que van morir uns 70 santcugatencs als fronts de guerra. La majoria durant la batalla de l'Ebre, perquè la batalla de l'Ebre és una escabetxina, i allà és on moren la majoria també d'aquests santcugatencs. Més joves, no? Sí. Perquè eren nois joves. Sí, bueno, el tema és que cada vegada les lleves que es van cridant són de gent cada vegada més jove, no? Que hi ha la famosa lleva del biberó, que són en 16 anys, doncs, però clar, a l'Ebre van morir joves i no joves. I quants van fugir? Perquè també devien fugir molts cap a França. Bueno, durant la guerra hi ha gent, durant la guerra o després de la guerra? Durant la guerra hi ha gent que passa al bàndol franquista, via passant a França, o via... Hi ha gent de dretes de Sant Cugat que aconsegueix passar, hi ha gent que viu a Pamplona durant la guerra, hi ha gent que aconsegueix passar fins i tot això, a Burgos, que on estaven, no? Però bueno, són pocs, perquè per passar necessitaven normalment diners, subornar algun guia que et portés, perquè clar, els guies això no ho feien políticament normalment. Després de la guerra també hi ha l'exili republicà i a Sant Cugat hi ha molta gent que marxa a França i molts tornaran a partir dels 40, però alguns no tornaran mai o tornaran als 60. I fins i tot a Mèxic arriben Sant Cugatencs, no? També després marxen de... I anem ja el 26 de gener de 1939 és el dia que les tropes franquistes entren a Sant Cugat. Com va ser aquell dia?
Pues a la Sant Cugat entran, la vanguardia de las tropas franquistas siempre eran al regulars, lo que son las tropas marroquinas. Al primer que vivimos Sant Cugat es como li saquejan en casa seva las tropas marroquinas. Las tropas marroquinas... Que eran las más terribles, diuen. Sí, porque estaban, eran las que estaban acostumbradas a hacer el mateix que habían hecho durante la guerra del Marroc, cuando habían lluitado a el ejército español, pues también part del seu sou era lo que rapiñaban. Llavors, igual que es comportaban al Marroc, pues entraban aquí. Llavors, a Sant Cugat, molta gent, el primer que recuerda es com li entran tropas y li saquegen tot el que li toca. Solament saquejar o també van cometre altres tipus d'actes més violents? Quan passen les tropes, es troben 11 cadàvers de soldats republicans. Hi ha un intent d'alguns, una unitat, una petita resistència, però entre les fotos que jo he vist d'aquests morts hi ha gent que estava envenada totalment, és a dir, que era gent que estava en la rereguarda perquè s'estaven curant de les seves ferides, que els rematen quan els troben. A més, hi ha tres sancuatens que moren entre els tirotejos aquests, que van sortir a mirar i un nen i dues persones més. Però, clar, la majoria de la repressió vindrà després, perquè molt, el que se sentia ja que podien anar per ell va tirar cap a França. Per tant, aquell 26 de gener devia ser un dia terrible. Els sancuatens devien viure un nivell, que t'entrin les tropes aquestes precisament a saquejar les cases, devia ser terrible. Bueno, hi ha gent, o sigui, també surt gent a rebre'ls al carrer, perquè hi ha gent que està farta de la guerra i que sap que aquesta és la solució, o pensa que aquesta és la solució, o que a la gana que estava passant, encara que després de la guerra és quan es passarà més gana encara. Llavors, segons tenim un testimoni de Joan Paisa, que és un país de Sant Cugat, que té un diari, diu que va sortir gent, que el primer que hi havia era un gran silenci, perquè des del dia anterior les tropes franquistes ja havien arribat a Rubí i sabien que estaven allà, i sabien que poca resistència hi hauria aquí en el moment que es va decidir caure a Barcelona. I llavors diu que hi havia un gran silenci, que es van sentir alguns trets, que doncs aquestes unitats republicanes en retirada que posen una mica de resistència, però clar, també quan entren les tropes, ja dic, primer són les marroquines, després tropes italianes i després el cos de Navarra, que són els que entren a Sant Cugat, doncs hi ha gent de la població, gent que fins i tot ha estat amagada tota la guerra, gent de dretes que ha estat perseguida i que ha estat amagada tota la guerra a casa seva, que és el moment de sortir, no? Mentre uns estan marxant cap a França, uns altres surten a rebre les tropes franquistes. Déu-n'hi-do. També hi ha una cosa molt interessant que vaig trobar en el teu blog, que em agrada moltíssim, que és els sancuatencs que van estar en camps de concentració nazis. Això no se sap. Bueno, ara se sap, és a dir, hi ha el llistat de tots els republicans que van passar pels camps de concentració, està publicat. Llavors, en aquest llistat hi ha tres sancuatents. El que, per exemple, a Sant Cugat mai se'ls ha fet un homenatge, com han fet altres poblacions, que han fet homenatge a aquesta gent, no? Aquesta gent són membres d'aquest exili cap a França, que són detinguts, són mobilitzats pels francesos en el que es deia el cos de treballadors estrangers, són detinguts pels alemanys, concentrats en camps de presoners de guerra, però quan li pregunten al govern espanyol bueno, què fem amb aquests republicans que s'estan trobant, el govern espanyol diu que ells no els consideren espanyols i que facin el que vulguin als alemanys amb ells. I els alemanys el que decideixen és enviar-los als camps de concentració per liquidar-los. Entre aquests, els que, sobretot la majoria dels republicans espanyols, acaben a Mauthausen. I a Mauthausen acabaran Joaquim Moya Braulio, que havia sigut un regidor de la Unió de Rabassaires, acabarà Francisco Calventus, que era un sancuatent que vivia al carrer Hospital, i acabarà Bonaventura Bartralot, que serà l'únic que sobreviurà al camp de concentració, que era germà de Magí Bartralot, que havia sigut alcalde de Sant Cugat durant la guerra. Aquest és l'únic que sobreviurà. Els altres dos moriran a Gusen, que era un camp annex a Mauthausen l'any 41. I jo crec que seria el moment des de les autoritats o de fer un homenatge a aquesta gent, no? que va ser exterminada per les seves idees. Déu-n'hi-do. José Fernando, podríem estar hores i hores parlant perquè són temes molt interessants. Ens estàs aportant moltíssima informació d'allò més interessant. Se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista. Això sí, si hi ha algú que vol saber més sobre tots aquests temes, ell és tot un expert, és historiador i a més té uns blogs on ho explica tot molt bé. On podem trobar més informació? Bueno, jo tinc tot això és la base de la tesina, com vas fer història, un llibre que vas publicar ja fa molt de temps, i tot això l'ha anat actualitzant i està penjat en la web, és a dir, totes les meves investigacions sobre aquest període de Sant Cugat, de l'any 31 fins a l'any 41, estan penjades. És les 3 W, 950.org/casc/mota. Sí. Allà trobaran els meus treballs també, d'altres treballs d'història que he fet, d'altres coses, però allà ha estat tot penjat d'això de Sant Cugat. Després, històries més petites les vas publicar al blog, que és historiasantcugat.wordpress.com. Allà publico històries com això dels camps nazis, històries més petites. I després em poden seguir al Twitter, que és @cugathistoria. Allà vaig publicant també, pues,
quan, per exemple, si es commemora tal dia o si tal dia coincideix amb l'entrada de les tropes el 26 de gener, pues sempre poso... Sí, tal dia com avui. Tal dia com avui, llavors allà es poden seguir també. Recordem, arroba Cugat Història, ho estem dient bé, al Twitter, i si no, en aquestes planes web on trobareu tota aquesta informació més ampliada, perquè aquí no ens ha donat temps ampliar-la més. Moltíssimes gràcies per aquesta lliçó d'història que ens has fet avui. Bueno, pues moltíssimes gràcies a vosaltres per difondre aquesta història, perquè necessitem que els mitjans difonguin també, no es quedi només en les webs i en els llibres. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.